Bona tarda a tothom, molt honorable president de la Generalitat, honorable conseller, president del Col·legi de Metges, autoritats. És un plaer estar aquí en aquest acte de lliurament dels Premis de l'Excel·lència Professional, que al mateix temps és un acte de reconeixement o d'homenatge a Rossend Carrasco Formiguera. Rossend Carrasco Formiguera, l'any 24 tenia 32 anys, feia un any i escaig que estava treballant amb insulina i va anar al Congrés de Medicina de Sevilla de l'any 24 a explicar els seus experiments, els seus resultats en el tractament de la diabetis en aquest inici, en aquest període. Rossend ja aleshores s'adona que sense la col·laboració del malalt els resultats no són el que haurien de ser i escriu aquesta frase que després trobarem reproduïda en el llibre que escriu sobre insulina, en aquesta monografia que està escrita, si no recordo malament, l'any 31. Vol dir, doncs, que Carrasco s'adona que aquest abordatge biomèdic necessita del complement d'un abordatge pedagògic i poc temps després ens anem adonant que per fer un abordatge integral a la persona amb diabetis necessitem el concurs de la psicologia i necessitem el concurs de l'antropologia, perquè al cap i a l'últim l'acte mèdic es produeix dins d'un marc cultural que és fonamental. I aquest abordatge global no és tant o no és només per raons ètiques, que probablement també, sinó per raons d'eficàcia, com tractaré de mostrar, perquè un abordatge d'aquest tipus és molt més eficient en els resultats amb els pacients. Voldria fer un breu repàs de les figures més rellevants del segle XX, Carrasco a banda, en aquest abordatge global que us deia de la persona amb diabetis. El primer, sense cap mena de dubte, Joslin. Joslin l'any 19 escriu un llibret dirigit a pacients, explicant-los quines són les coses que ha de fer per tenir un bon control de la seva malaltia, amb els recursos limitats, estem parlant d'abans de la insulina. Ernesto Roma és una figura cabdal a Lisboa. Roma l'any 26 crea una associació que es diu l'Associació Protectora de Diabètics de Portugal i que la finalitat inicial i més important és aconseguir diners, aconseguir fons per pagar la insulina a la gent que no la podia obtenir. Roma crea aquesta unitat i aquesta unitat actualment perviu i aquesta associació treballa a Lisboa i atén a uns 60.000 pacients l'any i amb unes instal·lacions que són boniques de veure i que si vostès van algun dia a Lisboa els recomano que hi vagin. De Roma es conserven molts documents i moltes fotografies, entre elles aquesta que m'agrada molt, que és una fotografia de l'any 32, amb una classe de pacients, com poden veure. No tinc làser, ho sento, no puc assenyalar. Després de Roma hem de parlar de Pirart. Pirart, als anys 60 a Brussel·les, és un personatge interessantíssim que el que fa és, per primera vegada, demostrar que les complicacions de la diabetis guarden relació amb el control, de manera que la gent ben controlada té menys risc de complicacions. És la primera vegada que s'apunta això amb una certa anàlisi objectiva que després, evidentment, es millorarà. Miller és una altra figura cabdal. Als anys 70 té una publicació que s'ha citat milions de vegades i que demostra que l'abordatge integral, l'educació de pacients, el que fa és reduir despeses sanitàries, reduir la incidència de descompensacions agudes, reduir la incidència d'amputacions, etc. Una altra figura cabdal és Assal. Jean-Philippe Assal és el pare d'aquest abordatge dels últims 30 o 40 anys. Assal inicia a Ginebra la Unité de Traitement et Enseignement du Diabète, que ja rep aquest nom d'ensenyament i tractament, i ha sigut un focus d'irradiació per tota Europa, sobretot a través del Diabetes Education Study Group que ell mateix crea al voltant d'aquesta època.
I finalment jo crec que hem de citar a Bob Anderson. Anderson és el que aplica la filosofia de l'empowerment en el camp de la diabetis. Anderson és de Michigan i hem tingut el plaer de treballar tant amb Salk com amb Anderson en aquest camp. Continuo. Tota aquesta gent tenen en comú dues coses, o suposo que més, però dues són importants per mi. Una és que la seva actitud va molt més enllà del que és existament assistencial mèdica i té una projecció social indiscutible. Les seves biografies demostren coses tan interessants com un d'ells té aquest que us deia de l'associació de pacients, el que té una organització no governamental, el que treballa en barris deprimits com l'Eva la Miller, etc. Per tant, una característica és el que en Rothman diria que són bons metges, però també són metges bons, que són dues coses diferents. L'altra cosa que tenen en comú és que tret d'Anderson, que Anderson és psicòleg, procedeixen de l'endocrinologia. I l'endocrinologia, almenys inicialment, entoma el tractament de les persones amb diabetis. Però l'endocrinologia dels anys 70 ara ha canviat extraordinàriament. Aquests esquemes de feedback han quedat obsolets i, no obstant això, l'endocrinòleg s'enfronta o es troba davant d'una situació clínica que normalment no té la pressió de la diabetis en el sentit que els seus pacients són generalment agraïts al tractament, les malalties són relativament fàcils de tractar i no tenen la necessitat d'aquesta implicació personal per part del pacient. O, dit d'una altra manera, la participació del pacient és menys important. En els pacients crònics la cosa és clarament diferent. Algunes coses seran comuns, i lamento no tenir un làser, però els diré que a l'hospital, la radiologia, els tests de laboratori són evidentment coses en comú entre les malalties agudes i endocrinològiques i les cròniques, però la dimensió psicològica, l'educació terapèutica, les associacions de pacients, etc., són una altra cosa. És a dir que el metge, quan es troba davant d'una dimensió diferent, generalment està, jo diria que, curs de recursos. I m'explico millor. Els meus amics de la Universitat Autònoma i de la Universitat Central m'han convidat alguna vegada a fer una classe de sisè i parlar-los d'educació de pacients. La classe comença sempre amb una pregunta i és: què creieu que es necessita per ser un bon metge? I les respostes sempre van un bon diagnòstic, un bon coneixement de la fisiopatologia, dominar els fàrmacs, el tractament, etc. I a continuació surt entendre el malalt, posar-se en el seu lloc, saber-se explicar, saber comunicar. Quan arribem aquí, la segona pregunta és: molt bé, i de la formació que heu rebut fins ara, quin tant per cent heu dedicat a aquest segon aspecte comunicatiu? I la resposta és esfereïdora, perquè és 0. Per tant, no pot sorprendre que el metge jove, quan s'enfronta en el pacient crònic, perquè la formació de postgrau potser canvia una mica, però no canvia molt més aquesta visió totalment esbiaixada, no pot sorprendre, i perdoneu-me la paròdia, que el metge, quan s'enfronta en aquestes situacions, es desesperi absolutament i no entengui com és possible que coses tan simples o tan útils com és fer-se l'autoanàlisi de la glucosa, calçar-se adequadament si té una úlcera neuropàtica, ajustar la insulina, etc., el pacient no ho faci, el pacient no cregui o no s'adhereixi al tractament. Davant d'això, hi ha dues opcions que acostumen a sortir. Una és el que es coneix com a inèrcia clínica i que Philips la va definir així, i és, podríem dir, el semenfotisme. No podem anar molt més enllà, doncs arribem a un cert pacte i anem tirant de la rifeta. I això, en la meva especialitat, succeeix molt. I aquí no ho podreu veure, però m'haureu de creure si us dic que la columna en blau, les columnes de l'esquerra, vol dir quan el pacient comencen a posar-li insulina. Vosaltres sabeu o hauríeu de saber que amb valors d'hemoglobina de 7, 7,5 s'han de començar, en general,
a utilitzar insulina a la diabetis tipus 2, doncs això és Canadà, 2010, no fa tants anys, la hemoglobina de mitjana és de 9,5 quan comencen a posar insulina i el 60% dels individus tenen una hemoglobina superior a 9. Un any després la situació millora, però encara estem en valors molt per sobre. És a dir, que la inèrcia terapèutica no és només per l'inici de començar insulina, sinó després per l'optimització de la situació. Una altra alternativa és aquesta, el fonamentalisme, el terrorisme verbal. Si no fa bondat, li tallaran el peu. Si no fa bondat, perdrà la vista, etc. Lamentablement, encara succeeix alguna vegada. Hi ha una tercera via, i no s'ho prenguin com una cosa política, hi ha una tercera via que és la que vam emprendre una sèrie de gent, que és buscar altres sortides i girar la cara, buscar una perspectiva diferent i entrar en el camp de la pedagogia, que és el que probablement devien fer aquests senyors que us deia i que alguns de nosaltres vàrem fer després. Maria Montessori és una figura cabdal. Maria Montessori es dedica a la pedagogia, per tant, a l'ensenyament de nens, però l'andragogia, que és l'ensenyament d'adults, no té masses característiques diferencials. Maria Montessori és bonic recordar que va estar a Catalunya durant la Guerra Civil i que va crear autèntica escola i és una figura molt recordada i molt estimada pels pedagogs d'aquest país. Maria Montessori tenia alguns principis bàsics, que són els que veieu a la pantalla. Puc fer una pregunta a l'auditori? De darrere al final es llegeix? Gràcies. Per tant, m'estalvio llegir-ho, però sí que vull assenyalar-ne un parell. Una és la d'estimular la curiositat i ajudar a descobrir. Això amb nens no cal, el nen té una curiositat innata, el que cal moltes vegades és frenar-lo, però l'adult sí que moltes vegades precisa un estímul en aquest sentit. I l'altre que voldria remarcar és aquest fet de la despenalització de l'error, invitar a l'individu a equivocar-se perquè en la mesura que s'equivoca és capaç d'aprendre. Uns quants endocrinòlegs del país, al voltant dels anys 80, vam entrar en aquesta història de l'ensenyament a pacients i potser la primera activitat remarcable és la de l'any 82, que va ser un curs, una jornada d'un sol dia, que es deia Ensenyanza Diabéticos. Ara diríem que això és políticament incorrecte i hauríem de dir ensenyament a persones amb diabetis. I aquesta jornada, que va ser la jornada, jo diria que d'iniciació a tot aquest procés, la va dirigir Guido Rufino, un pedagog piemontès que treballava amb el grup de la Sal i que ens ha ajudat moltíssim amb aquesta història. Rufino va tornar l'any 86, el 86, de la mà d'Ignasi de Joan Cres, que és l'altre que està a la fotografia, vam portar endavant un curs de perfeccionament amb ensenyament i d'això jo crec que va ser el nucli de la professionalització en aquest àmbit. Després d'això, i em deixo una figura important, que és l'estimat i enyorat Gonçal Lloberes. Lloberes, des de la conselleria, va impulsar moltíssim aquest moviment i Lloberes tenia una muntanya de frases, però m'agradaria recordar-ne dues. Una és aquesta, que sempre deia que el contrari de divertit és avorrit, no seriós, i que per tant les coses poden ser serioses i divertides al mateix temps. I l'altra, aquesta, que és genial per mi i que està manllevada a Joan Fuster quan deia «Desenganyem-nos que quan dues persones s'entenen sol haver-hi un malentès». Després d'aquest nucli inicial que els he explicat, comença una activitat frenètica de formació de gent en el camp de l'ensenyament de pacients, tant a Catalunya com a la resta d'Espanya, com es va fer a Portugal i a Sud-amèrica, concretament a Argentina i a Xile. I ara hem celebrat els 25 anys de la Fundació, o ara l'any passat, amb un altre curs d'aquestes característiques.
I entro en el que serà la segona part del que us volia dir. L'educació terapèutica és un terme que es va inventar Jean-Philippe Assal, deu fer una vintena d'anys, escassament, i és una part de l'educació de pacients, evidentment adreçada a la prevenció secundària, no a la primària, perquè la prevenció primària seria per la gent sana, i la diferència fonamental és que forma part del tractament i és una activitat integrada en el tractament i ha de ser integrada en el tractament. Però l'educació de pacients té algunes dificultats que voldria analitzar amb vostès o expressar-los. Una de les dificultats, jo diria que més importants, és l'aplicació de la metodologia analítica. No és tan fàcil com en altres aspectes de la biomedicina, metodologia analítica convencional o el metaanàlisis que tots vostès coneixen. Hi ha metaanàlisis que són fàcils de fer. Per exemple, l'ús de bombes d'insulina, dels sensors de glucosa, de la pauta bolus basal, de nivell social i cultural. Quin impacte té això sobre el que diu a sota, la qualitat de vida i el benestar? Sense cap mena de dubte en té. I és fàcil d'analitzar. Un altre, potser no tan fàcil, però que també es pot analitzar, és la diferència entre un metge vell o gran i un metge jove, la diferència entre un metge i una infermera, la diferència de la classe en grup o la classe individual, etc. Però hi ha un conjunt de coses que estem convençuts que tenen molta influència en aquests resultats sobre qualitat de vida i benestar que en podríem dir intangibles i que encara no hem sabut la manera de mesurar-ho. Com es pot mesurar l'impacte de l'afecte, de l'empatia, del bon humor, de la dedicació, de l'entrega, del carisma? És evident que això té molt a veure amb els resultats. Però si volem convèncer tothom, i sobretot aquells que necessiten una P inferior a 0.001, hem de fer algun esforç en aquest sentit de buscar una metodologia que ens permeti ser considerats més com a científics. Hi ha una altra dificultat, i és aquesta. El metge fa temps que ha arribat a la convicció de que l'educació de pacients és important i que condiciona els resultats, però en general el metge prescriu educació i la prescriu a l'infermera, és a dir, li diu a l'infermera doni l'educació 3 tasses cada dia, però generalment no s'implica en el procés i l'educació ha de ser una activitat que impregni tots els membres de l'equip, des del cap de servei fins al resident, fins a l'infermera, m'atreviria a dir que fins a la recepcionista. I aquesta és una dificultat que encara tenim. Permeti'm que els expliqui una petita història. Fa 5 anys vam fer un taller en la Societat Espanyola de Medicina Interna a Salamanca, amb la meva dona, que és mestra, i vam fer un taller amb 80 persones al voltant de l'educació de pacients. Vam fer moltes activitats i els hi vam fer 2 preguntes. I si volen se les poden contestar vostès aquí. La primera pregunta era, o la primera afirmació, el que el pacient fa té més impacte sobre el control de la glucosa que qualsevol altra cosa que fem els professionals de la salut. Creuen que sí? Amb una escala de 0 a 5, pensin un número, per favor. La segona afirmació era, si això és així, per tant, les persones amb diabetis haurien de tenir l'última paraula en els seus objectius de glucosa en sang. I les respostes són interessants, perquè la primera pregunta, que estan en verd, la majoria diu que sí. Home, és evident que el que el pacient fa té molta més importància que el que nosaltres fem. I estan d'acord, doncs, la majoria. A la segona, que és dir, molt bé, doncs si això és així, el pacient que decideixi, home, no, el pacient que decideixi no, i aquí hi ha un cert desacord. Per tant, els hi reconeixem la importància del que fan, però probablement encara no els donem tot el dret a decidir els seus propis objectius, que seria al final de l'educació convertir una persona en un ésser lliure i autònom. Un estudi extraordinari que fa reflexionar, liderat per 2 excel·lents infermeres de l'Hospital Clínic de Barcelona. Una enquesta entre 6 i 12 mesos després de l'alta hospitalària de serveis de medicina interna i una enquesta telefònica per saber
quin tant per cent d'adhesió al tractament tenien, és a dir, si prenien o no prenien el tractament, en definitiva. Només entre 6 i 12 mesos, l'Hospital Clínic de Barcelona, tercer nivell, comptin el que costa l'hospitalització per dia, etc. Només un de cada 6 estaven complint amb el tractament d'una manera escrupulosa. Contem el que suposa això per la salut d'aquests individus i el que suposa això des d'un punt de vista econòmic. Per tant, tenim una dificultat important que és fer-nos entendre, que és transmetre allò del qual estem convençuts. Continuo amb les dificultats. Els hi llegeixo perquè no se llegeix des de darrere. El pacient que està assegut a la camilla assenyala el metge que porta un esparadrap a la boca i li diu: aquest esparadrap que portes a la boca és perquè t'has tallat afaitant-te o perquè callaràs una estona perquè parli jo? I aquesta frase que em va agradar moltíssim quan la vaig trobar. Per tant, ens costa escoltar. I ara voldria que veiessin un vídeo d'1 minut. Potser si apaguessin la llum de dalt es veuria millor. Mangiato il ciuchino, eh? No, Senta, mi sa dire che ore sono adesso? allora. 7:15. Ma sono le 7:15 spaccate, incredibile. Ma lei come fa a leggere l'ora nelle palle del ciuchino, scusi? No, io le alzo. Sotto c'è il campanile. 7:15. Per tant, el missatge és que perquè ens creguem el missatge hem de creure en el missatger, perquè el pacient ens faci el que li diem, el primer que ha de fer és creure en nosaltres. Una altra història de Frato, que és una dibuixant que ens ajuda moltíssim els que ens dediquem a això. El papà o la mamà li pregunta al nen: segons tu, és el Sol que gira al voltant de la Terra o és la Terra que gira al voltant del Sol? I el nen diu: és el Sol que gira. I el papà enfadat diu: però què t'han explicat a l'escola? Diu: m'han explicat que el Sol no es mou i que la Terra gira. Diu: però a veure, tu què volies saber? El que m'expliquen a l'escola o el que jo crec? I això ve a compte perquè dir que les creences estan molt arrelades i un raonament no canvia una creença. La creença necessita un procés de transformació molt més important. I això val perfectament pels nostres pacients. I em ve a la memòria una frase molt maca d'un pedagog que ens va ajudar moltíssim quan començàvem tota aquesta activitat, que diu això: vosaltres, els metges, dediqueu molts esforços a tractar de convèncer els pacients i rarament useu les capacitats de persuasió i de seducció perquè no us acabeu de creure que l'aprenentatge és un procés molt més racional que emocional. I una altra frase que ens va dir Rufino l'any 82 i que realment confesso que en aquell moment vaig envermellir perquè em va semblar, vaig sentir vergonya aliena, quan Rufino li deia al meu pare, que va venir en aquest curs, i el meu pare sentia, li deia: els que us dediqueu a la medicina en realitat ho feu perquè estimeu. Allò em va semblar, confesso, una bestiesa. 33 anys després, crec que tenien bastanta raó i també vaig descobrir, i també ho he descobert ara, que el Rufino va fer trampa, perquè el Rufino no s'ho va inventar ell, això. Això ho deia Hipòcrates fa 2.500 anys. Continuo. Una altra cosa que ens costa i que des del meu punt de vista és fonamental per la comunicació amb el pacient és somriure o riure. Riure amb, no riure de, evidentment, però riure amb. Perquè, com diu en Goffman, els somriures són petits actes de solidaritat i són un catalitzador extraordinari en la relació metge-pacient. Una altra cosa que no som probablement prou curosos és amb la precisió en el llenguatge.
I com a mostra jo no em resisteixo d'ensenyar-vos els avisos parroquials d'un capellà català que se'n va anar a Valladolid, no dominava massa l'idioma i amb tota la bona voluntat del món cada vegada que escrivia un avís parroquial l'espifiava. Ho sento pels que ja les coneixeu, hi ha el meu fill, la meva dona, el doctor Gomis, que les ha sentit moltes vegades, però és que no trobo mai un exemple millor per explicar això que vull dir. Llegeixen des de darrere? Si no diuen res es que sí, ¿no? No. El grupo de recuperación de la confianza en sí mismos se reúne el jueves por la tarde. Por favor, para entrar usen la puerta trasera. Estimadas señoras, no se olviden de la venta de beneficencia. Es una buena ocasión para liberarse de aquellas cosas inútiles que estorban en casa. Traigan a sus maridos. Tema de la catequesis de hoy. Jesús camina sobre las aguas. Catequesis de mañana, en búsqueda de Jesús. El párroco encenderá su vela en la del altar. El diácono encenderá la suya en la del párroco. Y luego encenderá uno por uno a todos los fieles de la primera fila. Per tant, precisió en el llenguatge, aquest pobre capellà no volia dir el que escrivia. Una altra qüestió és la utilització de termes científics i de no utilitzar un llenguatge planer. Una altra és no explorar els coneixements del pacient i començar a explicar coses sense preocupar-nos de saber què sap. I aquí, altra vegada, el frato ens ajuda, perquè el nen diu: «Senyor, ahir vaig trobar un preservatiu al pòrtic». I l'altre pregunta, diu: «Senyor, i què és un pòrtic?» «Mare, com tu vas fer perquè nasqués en Lluïset?» «Vaig anar al jardí i el vaig trobar sota un roser molt bonic». «I perquè nasqués jo?» «Vaig anar al jardí i el vaig trobar sota un gerani molt gros». I diu: «No has tingut mai un part normal, mare?» I això ve a compte de la banalització del llenguatge o de confondre els pacients i lletrats amb els curts de gambals, que són dues coses molt diferents. I una altra, que a mi em fa molta gràcia, que per explicar la importància de l'empatia i de posar-se en el lloc de l'altre, vostès mirin el doctor Pons, dedicat a les andropàusies, com d'empàtic se sent davant de la impotència del marit d'aquesta senyora. I entro en la tercera part i acabo, perquè en realitat encara no he contestat això. Quan aquesta pregunta feta d'una altra manera ens la vam fer l'any 90, vaig dir que no. I vaig fer una conferència i vaig escriure un article en la Medicina Clínica que es va publicar que deia això: la diabetis és una assignatura pendent dels endocrinòlegs, no la abordem d'una manera apropiada. No cal dir que no va agradar a algunes persones aquest article. 25 anys després, la resposta és sí. Crec que hem progressat adequadament. Potser perquè m'he fet més vell i soc més tolerant, potser perquè realment hem millorat. I hem millorat i m'agradaria explicar-nos-hi amb quines coses. Hem millorat amb l'embaràs, estem obtenint resultats amb dones embarassades diabètiques idèntics a les persones no diabètiques, i això és una feina extraordinària d'equip i d'una colla d'anys. Hem millorat molt la retina i us donaré algunes dades. Ja no hi ha cecs nous diabètics, sí que hi ha cecs diabètics, però són d'altres èpoques, i a més, la prevalència de retinopatia ha anat disminuint en els anys. Hem millorat l'afectació renal i estan entrant en diàlisis menys gent per diabetis que no entraven anys enrere. Hem millorat la malaltia vascular, que és més difícil perquè no és només microvascular, sinó que també és per altres etiologies. Ara us ho mostraré, menys infarts i menys ictus. Hem millorat les hospitalitzacions per descompensació. Fa 35 anys, quan el doctor Gomis i jo treballàvem colze a colze al clínic, teníem cetoacidosis més de 2 o 3 cada setmana. Actualment la cetoacidosis és excepcional i això ha sigut no només, evidentment, per aquest abordatge integral, sinó també per la millora amb recursos tecnològics, com diu a dalt. Hem millorat el control metabòlic
i hem millorat o hem aconseguit una progressiva integració de l'educació en l'assistència. Exemples. La columna verda és la prevalença de retinopatia i veieu com va baixant dels anys 90, que són les columnes de l'esquerra, a l'any 2005, que és la de la dreta, simultàniament que el tractament intensiu va millorant o augmentant en aquests 20 anys de diferència, acompanyat d'una modesta però evident millora en la hemoglobina glicosilada. Per tant, aquest és un motiu de satisfacció i d'orgull. I un altre, que com els deia encara és més difícil, és que l'infart, la primera línia de dalt és l'infart de miocardi, això és població amb diabetis, no diabètica, com l'infart baixa clarament, l'estroke, o sigui l'accident ictus baixa també, les amputacions decreixen moderadament i la insuficiència renal terminal poquet però també. I les morts per crisi hiperglucèmica disminueixen molt. Per tant, companys, anem bé, però podríem anar millor amb algunes coses. Podríem anar millor amb una recerca clínica que estés orientada a una major eficiència i que fos més independent de la indústria farmacèutica. Si no vaig errat, més del 80% de la recerca que es fa al país depèn de la indústria farmacèutica. Necessitem més fons públics, necessitem més maratons. Assistència més mèdica i menys medicalitzada, suposo que s'entén la diferència entre una cosa i una altra, i una assistència que estigui basada en la decisió compartida amb el malalt i en aquesta filosofia de l'empowerment. Ens hem de treure més la bata, per dir-ho d'una altra manera. Un ensenyament de la medicina, i aquest em sembla un punt importantíssim, i ho sento pels manaires de les universitats, però l'ensenyament de la medicina és del segle passat, no, és decimonònic en general i en tots els respectes. Però seguim fent un ensenyament centrat en malalties i no centrat en la persona. I per tant, això, en els nois joves que els hi ensenyem, marca molt després la seva evolució futura. I si m'ho deixen dir d'una manera més senzilla, doncs una mica més de poesia i menys prosa o més sentit de l'humor. Al final, els que ens dediquem a malalties cròniques no tenim ni l'angoixa ni tampoc la satisfacció dels que es dediquen a diagnosticar. Nosaltres rarament diagnostiquem res. La nostra funció, bàsicament, és tractar de millorar la qualitat de vida dels nostres pacients. Això ens hauria de permetre estar més relaxats i de més bon humor i dedicar-nos més a aquests aspectes, perquè els altres, afortunadament per nosaltres, no ens treuen el son, per entendre'ns. I acabo convidant-los a un còctel. El còctel de l'educació de pacients diabètics o de l'atenció integral, que ens vam inventar un dia i que té el mateix, és com el Negroni, té 3 components, té un terç de pedagogia, té un terç de psicologia, té un terç de biomedicina, té una culleradeta de bon humor, té unes gotes d'entrega, una rodanxeta d'efecte, però la rodanxeta ha de ser a mida de cada pacient, no tothom vol el mateix efecte. S'ha de barrejar suaument, s'ha de servir amb molt de respecte i s'ha de prendre petits glops, perquè les coses com les classes i com les conferències, si són curtetes, doncs és millor. Gràcies per la vostra atenció, però escolteu, per favor, per acabar, un trosset, una peça musical, que és un trosset de la Dolce Vita, que és la pel·lícula que va popularitzar el Negroni. Moltes gràcies.